Valorem positivament, com no pot ser d'una altra manera, que hagi caigut el nombre de persones aturades a l'Estat, però sobretot a Catalunya. Creiem que és important que hi hagin 20.000 persones aturades menys que el trimestre passat o 64.000 menys que el 2013. Això és positiu, però això cal ara relativitzar-ho. Aquesta dada que pot semblar positiva no pot amagar tres qüestions. Una primera, que és que aquesta disminució del nombre de persones aturades es produeix en un context de disminució de la població activa. El 20% d'aquesta reducció de l'atur és degut a que hi ha menys població activa. I per què hi ha menys població activa? Doncs perquè hi ha gent que s'ha hagut d'anar a buscar feina fora perquè aquí no ha trobat feina. Per tant, relativitzem primer aquesta dada dient que menys persones aturades però també menys població activa. La segona dada. S'ha creat ocupació a Catalunya el 2013, no en gran número, però s'ha creat alguna d'ocupació el 2013 a Catalunya, però malauradament tota l'ocupació que s'ha creat el 2013 ha estat precària, o contractació temporal o contractació a temps parcial. I aquest nivell de precarietat de la nova ocupació està demostrant dues coses. Una, que tenir feina avui no vol dir que ja no siguis pobre. La majoria del treball que es crea són treballadors pobres, treballadors amb poques capacitats per poder viure plenament en societat, temporalitat, parcialitat, temporalitat vol dir entren i surten del mercat de treball, parcialitat vol dir que els contacten per unes hores i per tant les retribucions no permeten dir que siguin persones que estiguin fora de la pobresa. I la segona és que temporalitat i parcialitat demostra que s'està abandonant la lògica de buscar un canvi de model productiu. I per tant, si no busquem la lògica d'un model productiu diferent, els riscos de continuar amb aquesta situació d'estancament econòmic durant molts anys es mantenen. Per canviar de model productiu necessitaríem un altre tipus de treball, treball estable, treball qualificat, treball digne, treball reconegut. I això no és el que s'està donant quan parlem de temporalitat i parcialitat. Per tant, hi ha menys nombre de persones aturades, per què disminuir la producció activa? Perquè les noves contractacions són precàries, temporals i parcials, precàries, precarietat del treball. I la tercera qüestió és que tota l'ocupació que s'ha destruït el 2013, perquè s'ha destruït ocupació, una cosa són els números globals, però després hi ha d'això, el 2013 s'ha destruït un 4% del treball públic. 120 i pico mil treballadors i treballadores públics menys en el conjunt de l'Estat. Aquestes dades no les tenim desagregades a nivell de Catalunya, però és la tendència. Hi ha una important destrucció d'ocupació pública a l'any 2013, més de 100.000 persones, un 4%. I això és doblement perillós, no només per les persones que han perdut la seva feina, sinó perquè demostra que hi ha aquesta tendència a afeblir la prestació de serveis públics que rep la ciutadania. I per tant, dificultats per la cohesió social, dificultats per la igualtat social, i tal. Per tant, unes dades de l'EPA que demostren dues perilloses tendències. La de la precarietat del treball que es crea i la del desmuntatge d'aquest model de prestacions de béns i serveis públics que garantien la igualtat, entre cometes, social. I aquesta seria una miqueta l'evolució. Bé, que hi hagin menys persones a l'atur, però malament les tendències que s'obren de precarietat i de destrucció d'ocupació pública o el que és el mateix de destrucció del sector públic.